Hola, continuem. En aquest cas, el que tenim és la presentació del que serà els trets, diguéssim, més característics de la proposta de nou model de recollida d'escombraries. Ja vam fer una prèvia parlant del que afectava més principalment els comerciants, i ara doncs, una mica el que s'explicarà és la recollida dels residus domèstics, com es planteja de cara als propers anys. Ja ha vingut aquí Joan Mora i Mònica Peso, que són representants del Consell Comarcal i de Nora, que és l'empresa que a partir d'allà es farà càrrec d'aquest servei, del servei de recollida i de neteja viària del municipi de Tossa. Hem estat treballant ja fa un temps amb una proposta de nou model, tenint en compte els reptes que tenim, que no són pocs, i aquí ja hi ha una mica una proposta per tirar endavant aquest nou model i en el qual ens hem d'implicar tots, els particulars, les empreses i evidentment l'administració, i ara ja comencem ja a posar les cartes sobre la taula i donar una mica d'explicació del que estem plantejant i per què ho hem plantejat. Molt bé, bona tarda a tothom. Agrair poder presentar tota la proposta i el treball que estem fent per Tossa i que estem engrescats en poder-lo dur endavant. Avui explicarem una mica des del context general fins a la particularitat del que estem treballant per aquí al municipi, i per això el títol també una mica era Nou model de recollida, com afecta aquest canvi, que és el títol que van proposar en Xavier i en Jordi. Per posar-nos una mica en el context general, el Consell Comarcal té delegada la competència dels municipis que així li deleguen i per tant gestiona els serveis de recollida. És el mateix cas que ens ha fet Tossa, que fins ara teníem delegada la competència de recollida selectiva i de la deixalleria, i ara també incorporem la recollida de l'orgànica i del rebuig. Per tant, a partir de l'1 de novembre tindrem la delegació de la gestió integral dels residus. Els ajuntaments d'aquesta competència la deleguen en el Consell Comarcal i en qualsevol moment poden recuperar la competència i tornar-la a gestionar ells en la modalitat que millor creguessin. Nosaltres, com a Consell, prestem els serveis que ens deleguen amb l'empresa Nora, que està participada majoritàriament pública. També realitzem altres funcions d'inspecció i de sanció en l'àmbit dels residus, sempre i quan els ajuntaments ens deleguin a banda dels serveis aquesta competència. Nora, com a... Ai, no surt, no surt la imatge. Aquí hi havia la imatge de la comarca amb els colorets en els municipis que en formen part de la competència del Consell. La comarca són 26 municipis i tenim presència en 19, 108 serveis, 110.000 habitants, 2 centres de treball, que quan comencem a tenir la gestió integral aquí a Tossa també tindrem un centre de treball específic aquí al municipi, 125 treballadors, 83 vehicles. Són ordre de magnitud de que és una empresa amb certa entitat i amb una gestió àmplia i trajectòria per la gestió dels residus. Aquí intentem també donar una mica una visió, òbviament també mediambiental i de sostenibilitat del que és la gestió dels residus, perquè la separació és molt important a nivell mediambiental. A vegades perdem una mica de vista el què quan deixem els residus a la bossa, però no reciclar ens porta a malbaratar recursos. A Europa cada vegada més veurem el tema d'economia circular i altres conceptes com transició energètica, i és perquè no tenim recursos, els hem de comprar fora i, per altra banda, estem malbaratant residus que podrien convertir-se en un recurs, que els podríem tornar a reaprofitar, els estem llançant. Per tant, tot el que no sigui reciclar és un malbaratament de possible recurs, com metalls, papers, vidres. Hi ha un major consum de matèria, d'energia, i els residus també tenen una molt importància en l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Per tant, incrementar la recollida també vol dir minimitzar aquesta emissió de tones de CO2.
Per tot això hem de saber on som, no? I cap on anem. Amb la gestió dels residus, als anys 90 i pico vam començar amb la recollida selectiva del vidre. Ara ja tenim totes les fraccions implementades, però l'índex de reciclatge el tenim molt estancat. Si veieu, des del 2010-2017, l'orgànica és la que veuríem que té una mica més increment, perquè és l'última que s'ha incorporat i que s'han anat fent més esforços, però estem a un 12%, lluny del potencial que tenim. Els envasos a un 1,9%, el paper un 3,4%, el vidre un 4,7%, i com veieu, des del 2010 aquest increment és molt minsos, molt petit. La fracció resta, val a dir a més que els valors estan dividits per 4, la fracció resta. O sigui, si realment la poséssim amb les tones que toca, allò que no reciclem se sortiria del gràfic. En aquesta veiem cert decreixement, però és degut sobretot a l'època de crisi, no? En aquest estancament econòmic es va notar molt que reduïen els residus i òbviament la fracció resta és la que va veure un major decreixement. Però ara que comença l'economia a activar-se, també es veu cert repunt en la generació de residus. En tot això hi ha un potencial molt gran en el residu comercial, que aquí ho indiquem 36,5, suposo també perquè a principis de setmana estava al comerç, perquè hi ha un percentatge molt alt d'aquest residu comercial que en els establiments també es genera i per tant hi hem d'actuar en els dos àmbits, el domiciliari i el comercial. Això és on estem, i on estem fa temps i on preveiem que hi estarem si no fem canvis. Hem dit que l'orgànica, per exemple, si us fixeu, aquí posa un 44, que seria aquesta franja marró, i estem a un 12. Per tant, aquí tenim un recorregut gran per millorar els percentatges de reciclatge. A més, Europa obliga a que comencem tots a posar-nos les piles, això, no? Hem pres consciència tots de que no tenim recursos, de que estem malbaratant oportunitats de reaprofitament i per tant obliga a tots els estats membres a uns objectius de reciclatge, a més. Per tant, això també faig cert èmfasis perquè fins ara hem parlat de percentatges de recollida selectiva, que volia dir el que recollíem, però ara parlem de reciclatge. El 2025 demanen que hi hagi un 55% de reciclatge, vull dir que és el que realment hem aprofitat, descomptant tots aquells impropis, és a dir, tot allò que no era orgànica i va a la planta no ho comptarem, no? O tot allò que no hem aprofitat quan hem portat a reciclar tampoc es comptarà, per tant serà reciclatge efectiu. 55% el 2025, 2030 un 60%, 2035 un 60%. Si tornem enrere i veiem, aquí tenim els números girats, no? Estem a un 80% de fracció resta. La fracció que hauríem d'estar per sota d'un 30% segur. Perdoneu, Què diu també la nova normativa, sobretot la catalana? Ara s'ha aprovat el nou programa de gestió de residus a nivell de Catalunya i aquestes obligacions, que quan diem Europa sembla que no veguin amb nosaltres, la normativa catalana la trasllada als ajuntaments i de forma explícita diu que l'assoliment dels objectius és responsabilitat de cada ajuntament. Per tant, tots plegats, l'administració local, hem de posar tot el que puguem a l'abast dels ciutadans perquè els ciutadans prenguin consciència i utilitzin uns serveis perquè hem d'assolir tots plegats aquests percentatges. Europa ha avisat a Espanya de l'incompliment de certs objectius, no? Diguem, si no feu cas penalitzarem. Espanya diu, igual que amb el dèficit, no? Diu, bueno, això ho heu de complir les comunitats i les comunitats diuen això ho heu de complir els ajuntaments, no? Doncs una mica en aquest escenari també estem, que per un tema mediambiental i un tema d'exigència normativa i de qüestions econòmiques hem de començar pensant en millorar i obtenir millors resultats. Ara comentàvem amb en Jordi, amb l'alcaldessa en Xavier, que aquest any hem agafat un contenidor de fracció resta de Tossa i hem anat a veure què no està reciclant la gent. I com a sorpresa, si veieu aquí,
de tot el que hi havia en els contenidors que vam recollir, que bàsicament la caracterització és agafar el camió, barrejar-ho, triar. Només un 17%, la franja grisa, era realment el que no era reciclable. O sigui, realment coincideix, si veieu, amb el 16% de la fracció resta que dèiem amb la bossa potencial. Aquesta és la de llibre, la de manual, però és que realment hi vas i estem aquí. El 17% no era reciclable, hi havia un 10% d'envasos, un 65% d'orgànica, o sigui, hi ha encara molt menjar i restes de jardí que tirem a la resta. Un 1% de vidre, us posem aquí una foto perquè el vidre tothom diria el vidre, és possible que encara hi hagi gent que no ho separi? Sí, encara hi ha un percentatge de vidre que se'ns escapa en la fracció resta, i el paper i cartró un 7%. Això estem parlant des de la part mediambiental, però aquí també comencem a introduir el tema econòmic, que per anar penalitzant aquest no reciclar, l'abocador, que ara ho explicarem a la següent, si no ho passo i torno enrere, no surt la gràfica, Hi ha una gràfica que mostra com una penalització que es posa en els abocadors, és a dir, tot allò que no es recicla té una penalització, un major cost, i el 2020 serà de 47 euros. 47 euros a afegir al cost de tractament. Per tant, aquesta tona de resta, aquesta circunferència en global, al portar-la ens va costar 79 euros per totes les tones que no vam portar. Si l'haguéssim separat, d'aquí haguéssim tret els envasos, l'orgànica, haguéssim pagat 52, però ens haguessin retornat 551. Com veieu, és que no només mediambientalment, sinó que econòmicament la compensació de tractament amb la separació per un ajuntament és clara que és cap aquí que hi hem d'anar, perquè a més, com us he dit, les penalitzacions vindran més, ja no perquè no reciclem, sinó no reciclem bé, per tant, aquí ens hem de... Aquesta seria la gràfica que us dic, que ara l'abocador, tot allò que no reciclem, està penalitzat amb 35, amb 60, en el 2019 serà 47, amb 10, em sembla, el 2020, i la propera aprovació segurament que serà creixement a Europa. A Europa estan penalitzats amb 150 i 200 euros per tona que va abocador, i nosaltres seguim aquest camí. Quines estratègies podem fer per anar revertint aquesta situació? Prendre tots consciència i anar aconseguint els objectius, sobretot per temes mediambientals i per temes econòmics també, perquè clar, un increment de costos tan alt pels ajuntaments, això pot ser una problemàtica per l'erari públic, per l'Ajuntament. En primer lloc, l'adaptació dels serveis, que és en aquesta primera etapa que sobretot amb els tècnics hi hem treballat molt per intentar buscar un servei que s'adeqüi i faciliti al màxim els serveis segons les necessitats i les possibilitats de cada poble, perquè no hi ha un manual que serveixi per tothom. Cada poble, com bé sabeu, té les seves característiques. Informació continuada als ciutadans, l'Ajuntament de Tossa també hi ha apostat perquè cada any hi hagi un petit import reservat a informació continuada, que garantint sempre, sense estar pendents de subvencions, que puguem adreçar-nos al ciutadà i explicar-los el servei i els beneficis de fer-ho bé. Identificació d'usuaris, això ara també modificaran la llei de residus, la llei catalana, i tot apunta a dues coses molt clares. D'una banda, l'usuari no pot ser anònim, hi haurà sistemes que seran més personalitzats com un porta a porta, que té un cubell i té un nom i un xip, on hi haurà que no són tan específics, però sí que hi ha alguna manera que t'identifiquis, perquè és necessari que la transparència en el tema dels residus i identificar els usos ens ajudi també a millorar els resultats, acabant o no aplicant sistemes de pagament per generació, però sí que tothom sigui responsable de la seva actitud, sigui conseqüent amb el que fa. No ho fas bé, no ho facis bé, però pagues més. Una mica és d'aquí cap a on anem. I la inspecció de residus també comença a aclarir més les competències i a ordenar una mica segons quins àmbits de la gestió dels residus, perquè també aquelles males praxis
puguin ser identificades i correctament sancionades o penalitzades segons la mangadura, perquè realment segur que la majoria de qui recicleu, i una de les coses més injustes que trobo és que jo reciclo i pago igual que el que no ho fa, no? O jo utilitzo contenidor de l'orgànica, obro i veig que allà hi ha tot, menys orgànica, no? Pues començar a posar ordre a aquestes qüestions. Això és una cosa així més general, no? de normativa, d'objectius, de treball que des de l'administració fem, i ara sí que en Joan us explicarà concretament el servei que hem dissenyat per TOSA, com tenim pensat implementar aquestes millores per aconseguir aquests objectius. Val a dir també, a mi m'agradaria reforçar-ho perquè en la resta de municipis ho hem vist, el fet d'estar treballant amb delegació de competències, en el moment que el Consell Comarcal va pensar en apostar en una empresa pròpia, va ser perquè volíem flexibilitat, i això vol dir doncs, que si en aquest primer any alguna cosa no se'ns acaba ajustant, segurament que posarem els mitjans per canviar-ho, i és la flexibilitat que aquest model ens dona. Ara aquí hem definit tot pensant en el millor. En Jordi sobretot es coneix el poble moltíssim, no? I bueno, hem intentat posar una mica tots aquests mitjans, que bueno, de forma breu en Joan també us explicarà. Si aneu tenint dubtes podeu anar demanant. Bueno, en primer lloc demanar-vos disculpes perquè veig que la presentació no funciona bé, no es veu el text ni algunes gràfiques, i per tant us ho explicaré jo. No podríem passar aquell amb un pen aquí? Sí, és que és la mateixa, o sigui, el problema és que... Aquell no és un PDF, perdó, allò no és un PDF. No, però és la versió del PowerPoint. Si treballes amb una versió més antiga, després quan ho reprodueixes en una més actual, doncs passen aquestes coses. Bueno, bàsicament, doncs, com deia la Mònica, doncs, la idea és traslladar doncs, a tots aquests canvis que s'estan portant a terme a nivell europeu, a nivell doncs, autonòmic, traslladar-ho a nivell municipal, i doncs, aprofitem que doncs, a TOSA doncs, ara mateix canviarà doncs, l'empresa o la manera de gestionar residus, i és un moment oportú i també valent per part de l'Ajuntament de prendre algunes mesures en aquesta línia sobretot de millorar aquests percentatges de recollida de selectiva, no? Que és cap a on hem d'anar. I bé, tot això es fa, doncs, entre altres coses, perquè ja s'està arribant al final de la vida útil dels equips, és a dir, tant contenidors com vehicles doncs ja porten uns anys, i és el moment també de començar a canviar totes aquestes eines doncs per poder arribar a aconseguir aquests objectius de millora de la recollida. Com dèiem, aquesta renovació d'equips ens ha de portar doncs, a millorar els percentatges de recollida, però també a la vegada doncs, ens ajudaran a millorar la imatge del municipi, una imatge més moderna, més neta, doncs, més en línia doncs, amb el municipi, amb la visió que volem que els nostres veïns i els nostres visitants tinguin de TOSA. I també doncs, aprofitar doncs, aquesta renovació de serveis per millorar el que és la neteja viària, la neteja de la vila en general. A veure aquí si es veu. Bé, aquí el que tenim és doncs això, que cal incentivar la separació
i per això doncs, no només cal informar als veïns, és a dir, no és suficient amb que els veïns tinguin els coneixements, sinó que també han de tenir les eines per poder-ho fer. Si la gent sap reciclar però no té les eines per poder reciclar correctament, doncs no aconseguirem incrementar aquests percentatges de recollida. I per tant, aprofitem doncs, aquesta renovació de serveis doncs, per canviar doncs, tots els contenidors i els vehicles, això, doncs, aprofitant que tindran doncs, una imatge més atractiva, més moderna, que convidarà més doncs, a la gent a participar del reciclatge. Aquí teniu una imatge de com són els contenidors actualment, són contenidors doncs, de diferents mides, de diferents colors, de diferents materials. La gent ja els coneix molt bé i ara sí que el que és important és que relacionin doncs, cada fracció amb un color, perquè això serà el que també es mantindrà en els contenidors que s'instal·laran properament. Actualment què tenim? Doncs bé, actualment el que es fa és utilitzar uns camions de càrrega posterior, és a dir, que enganxen el contenidor per la part de darrere i l'aboquen a l'interior del vehicle, tant per lo que seria la fracció resta, és a dir, les coses que no hem reciclat, el que no hem separat, com la fracció form, o el que seria les restes de menjar o les petites restes de jardí i de l'hort, i que nosaltres doncs, fem servir el contenidor de color marró que teniu pels carrers. I després, per altra banda, doncs, el que tenim també són aquestes campanes de color groc, verd i blau, que es carreguen amb una grua per la part superior del camió. És el que s'anomena càrrega superior. Quin model plantegem? Doncs bé, en primer lloc es mantindrà aquesta càrrega posterior, que serien els contenidors que teniu al final de tot, en les zones de difícil accés, aquells carrers que no permetin doncs, posar els contenidors nous, que són els de dalt, on posa càrrega lateral, que són bastant més grans i que requereixen també camions doncs, més grans, no? En els carrers de difícil accés doncs, encara continuarem amb la càrrega posterior, però canviant doncs, aquests contenidors per uns contenidors també de recollida selectiva, grocs, blaus o verds, per millorar doncs, la participació dels veïns que viuen en aquesta zona. Però a la major part del municipi doncs, el que es farà és canviar un model de càrrega lateral, i això vol dir doncs, canviar tant els contenidors com els vehicles que s'encarregaran de buidar aquests contenidors. I doncs, aquí tenim aquests contenidors que, com ja us dic, són més grans, són més moderns, són més nets, penseu que no tenen forats, per tant no hi ha lixiviats, no hi ha taques al terra, no es desborden tan fàcilment perquè pràcticament tenen el triple de capacitat, val? I per tant doncs, la idea és disposar d'una via doncs, més neta i sobretot això, convidar la gent que participi en el reciclatge. I després també és important que a nivell domèstic sapigueu que els comerços tindran els seus propis contenidors de les diferents fraccions per separar en origen tota la part, diguéssim, de selectiva. Tindran els contenidors de matèria orgànica que ja teníem fins ara, els de vidre que també estaven fent servir des de fa poc temps, no? I ara doncs, tindran el de paper i el d'envasos doncs, per precisament doncs, perquè ells separin els seus residus i així separar el que serien els residus comercials dels residus domèstics. Amb aquests nous contenidors de càrrega lateral, com us comentava que són bastant més grans de capacitat, el que aconseguirem serà incrementar la capacitat de contenerització, és a dir, que tindrem més espai on deixar els nostres residus i per tant la idea és evitar aquestes imatges de residus fora dels contenidors que no ens agraden trobar-nos.
Aquí hi ha la comparació entre els models de càrrega posterior i de càrrega lateral, que seran els que es volen implantar. Bàsicament, doncs, com us comentava, són contenidors més grans, els de càrrega lateral, i per tant no caldran tants contenidors en el carrer. Els contenidors de càrrega posterior actuals tenen una capacitat d'uns 1.000 litres i els contenidors nous estan entre 2.000 i 3.000 litres. Per tant, penseu que n'hi hauria prou amb la meitat o un terç de contenidors per arribar a la mateixa capacitat que teníem abans, i per tant ara no ens caldran tants contenidors, no veurem tants contenidors pel carrer i intentarem que hi hagin illes de contenidors completes, és a dir, que hi hagin totes les fraccions, que no ens trobem que en un carrer doncs, només hi ha contenidors de resta o de matèria orgànica i no hi hagin doncs, de les altres fraccions de vidre, d'envasos o de paper. Val? Després també doncs, això, una imatge més moderna. Penseu que són els contenidors que s'estan col·locant pràcticament totes les ciutats, a Girona, a Barcelona, els pobles més grans, i per tant doncs, Tossa també segueix aquest model. És molt més ràpid de recollir. Penseu que en els de càrrega posterior doncs, els peons han d'agafar el contenidor, ficar-lo darrere del camió, aixecar-lo i tornar-lo a col·locar al seu lloc. En canvi, els de càrrega lateral, el camió s'apropa i automàticament l'aixeca, el buida i ja marxa. És una maniobra molt més ràpida, i el fet de fer servir doncs, camions més moderns, doncs, penseu que serà més neta, els camions no emetran ni tant soroll ni tants gasos, i es tracta doncs, d'això, no? De millorar la imatge de la recollida i de la gestió en general. Vale? Bueno, aquí podeu veure doncs, com serien les illes de contenidors actualment, amb aquests contenidors de totes les mides, colors, etc. I en canvi doncs, aquests contenidors de càrrega lateral, que no són ben bé aquests, però que, bueno, que tenen una imatge doncs, uniforme, més moderna, etc. Quins són els punts forts i els punts febles? Bueno, doncs, el que veiem aquí és comparem els models de porta a porta, que ja s'estan començant a implantar en molts municipis, i que aquí doncs, es començarà amb els comerços, però que doncs, és una manera de gestionar residus que cada vegada s'està emprant més. Per què? Doncs perquè els índexs de separació es disparen, és a dir, quan utilitzes contenidors actualment estàs al voltant del 30%, com en el cas de Tossa. En canvi, en els municipis que fan recollida porta a porta doncs ja estan superant el 60%, és a dir, que els municipis que aposten per la recollida porta a porta ja estan complint amb els estàndards que la Unió Europea i la Generalitat doncs, ha establert per l'any 2020. En el nostre cas doncs, encara no estem en aquest punt, sinó que estem en un punt de que la gent comenci a canviar el xip, els comerços, però també la gent en general, i canviar el sistema. El sistema que hem escollit és el sistema de càrrega lateral, com us comentava. A nivell econòmic, doncs, en despesa personal es redueix, perquè bàsicament és un xòfer el que fa tot el procés de recollida. En canvi, doncs, en el sistema de recollida posterior doncs, tens el xòfer i els peons. Això no vol dir que ens vulguem estalviar diners, sinó que el que farem és recol·locar aquest personal i ficar-los allà on fa falta, que és a la neteja viària. D'acord? Les despeses de manteniment, doncs, evidentment aquests contenidors tenen una despesa més gran, però no és la diferència més important. Com a avantatge hi ha menys contenidors en el carrer, tenim unes àrees de contenidors més completes, una imatge més moderna, més neta del municipi, i després, implantació a Catalunya, per exemple, doncs, cada vegada, com us he comentat més, s'està apostant doncs, per
deixar el que és la càrrega posterior i apostar per la càrrega lateral o la recollida porta a porta. Per tant, en resum, doncs, tindrem un porta a porta comercial per millorar aquests índexs de separació dels comerços que tenen un paper important en el que és la generació de residus en el nostre municipi, sobretot en municipis com Tossa, que degut a la població estacional doncs, té una generació molt elevada durant els mesos d'estiu i gran part deguda es produeix en els comerços i en els serveis, no? El problema o l'inconvenient de la recollida porta a porta comercial és que tenen uns horaris més estrictes a l'hora de portar els residus, és a dir, nosaltres en els contenidors anirem a l'hora que vulguem, tot i que es recomana evidentment fer-ho durant la nit. Els comerços sí que estrictament es trauran durant la nit i a més els dies que toqui, és a dir, tenen un calendari també. Després tenim els contenidors de càrrega posterior, que com ja han dit es mantindran a la zona del centre, en aquests carrers on no es puguin implantar els nous contenidors de càrrega lateral, que seguiran sent amb aquests contenidors de 1.000 litres, que és una aportació voluntària de residus i sense horaris, però amb menor recuperació que el que seria el porta a porta. I després els contenidors de càrrega lateral, que són aquests contenidors nous, que s'haurà de definir si s'instal·len en els mateixos llocs on estan els contenidors actualment o s'han de buscar emplaçaments més apropiats per la mida dels contenidors o per la capacitat de generar residus de cada espai, de cada carrer, no? Les necessitats que tingui cada zona. Es recolliran sempre cap a un costat és a dir, estaran sempre en un costat de la vorera perquè els vehicles es recullen només per una banda i tenen un volum de fins a 3.200 litres de capacitat, és a dir, són molt més grossos, encara que visualment no ho semblin, doncs ho són. I com dèiem també, aquestes millores, aquest canvi de model també inclou millores en els serveis de neteja. S'actualitzen el que són els serveis adaptant-los a requeriments de cada temporada. També es netejarà la Vila Vella. S'ampliarà la neteja amb aigua a pressió, amb baldejadora i amb cuba. Hi haurà un nou vehicle per netejar els carrers amb aigua i evidentment s'incrementarà la neteja manual perquè el municipi sempre estigui el més net possible. A nivell de temporades s'incorpora una nova temporada que és la temporada mitja per allargar el que seria aquest període entre abril i la temporada alta i el setembre i la temporada baixa, que començaria al novembre. És a dir, que es fan 3 temporades, la baixa, la mitja i l'alta, i cadascun d'aquests períodes tindrà uns serveis adaptats tant de repàs com de neteges manuals adaptats a cada temporada. I després una renovació de la maquinària, que són vehicles nous, alguns vehicles elèctrics, que podreu veure aquest divendres aquí a l'aparcament de l'estació a partir de les 5 de la tarda, com també el que serà la millora en la neteja de platges, màquines noves, un vehicle d'aquest tot terreny per el que seria el buidatge de papereres i el suport al vehicle que neteja les cales i les platges, i després també adaptar la neteja de les platges a cadascuna de les temporades en funció de les necessitats. O sigui, no només tenir en compte la temporada alta i la temporada baixa, sinó mirar també de reforçar una temporada mitja on encara tenim gent a la platja si el temps acompanya i que moltes vegades, com que es considera temporada baixa, no es donen els serveis que la gent espera. I bé, si
teniu qualsevol dubte d'horaris, etc., a la web de Nora doncs podeu trobar tot el que són els horaris de la deixalleria, els telèfons de contacte i tota la informació que vagi sortint sobre la campanya que s'ha d'iniciar, doncs anirà sortint aquí també.